Bueno, suposo que se'm estarà veient bé. Hola a tothom, com esteu? Avui anirem a fer el camí de ronda que ja havíem fet. Avui, se'm veu? Max, se'm veu? Vale. Avui farem el camí de ronda, vale? Que ja hem fet com algunes parts, crec que ja hem caminat 2 o 3 parts del camí de ronda i avui doncs farem una altra. Y pues nada, eso. Escalada. La ruta que farem serà de Pals... Aquí que tinc val? De Pals a Begur, que són 5 quilòmetres. Bueno, com podeu veure, ja m'he tret el vestit perquè fot una calda increïble. O sigui, ja m'estic morint de calor i acabem de començar. Jo crec que haurem de parar a cada platja a banyar-nos perquè fot una calda increïble. Però bueno, així també aprofito i em fico més morena del que estic. Vale, no sé si ho veieu, però mireu aquella casella. Vale, aquella casella en un futur serà la meva casa, vale? No us preocupeu que jo quan visqui en aquella casa us convidaré i vindreu a menjar, a sopar, baixareu a la platja, vale? A la piscina, vale? I aquella serà la meva humilde casa, o sigui, mireu, ai que humilde, o sigui, Dios! Per cert, hi ha hagut un canvi de plans i al final no anirem a Begur perquè hi ha molt... Bueno, el camí és bastant perillós, vale? I rellisca moltíssim. Hi ha parts que no estan bé, o sigui que en qualsevol moment em puc matar. Llavors hem decidit que ens quedarem en una platja que hem vist superbonica. I allà també podrem fer salts perquè hi ha com unes roques i hi havia nens allà saltant. Llavors, doncs és allà on anirem, que no sé on estarà doncs a un quart d'hora o alguna cosa així. Per cert, allà tenim el meu vaixell que m'està esperant. Sí, ara vinc, m'estan cridant perquè baixi ja. Pobres, és que en tenen allà un solomillo preparat per dinar. Era broma, nois, o sigui... Era broma, vale? Perquè el meu vaixell, en veritat, és aquell d'allà. Veieu aquell? És aquell, és que ara no el veieu perquè està molt lluny. Allà sí que m'estan cridant, m'estan dient, Daniela, va, home, que t'hem preparat allà un bufet de sushi. Sabeu? Estan allà, m'han trucat ara mateix. Per això estic anant de pressa, perquè m'estan esperant. Estem a punt d'arribar a la platja. I luego està allà. Hi ha com 80.342 persones. No és una merda, ara. Mireu això, que bonic. Superbonic. Després, si vols, Max, et faig aquí una foto. Boundless by the time I cried. I built your walls around me. White noise, what an awful sound. Fumbling by Rogue River, feel my feet above the ground. Gent, tenim vaixell privat. ¡Oh! Max, saluda. ¡Adiós, playa! Oh, estamos aquí al nostre vaixell privat de lujo. Ens ha costat 4.000 euros la hora. Wow! No, 4.000 al segon. Amazing! ¡Que on deixeu en pau, joder! Bueno chicos, como podéis ver, ahí está nuestro barco, vamos a por él. Ya nos llaman para comer el servicio. Exacto. Mira, ¿lo veis? Está marchando para atrás. ¡Vamos! ¿Lo ves? Que se pasa el arroz, dice. I see you at the movies. I see you with your lipstick on. I'm looking out for cosmos. Bueno chicos, hoy haremos un perreo en patinete. A que soy guapo. Ahora haré un perreo
Aquamarina. ¡Joder! Mira, que no vais a idea aquamarinista. Fa estona que no gravo, hem estat tirant-nos d'unes roques, que el meu pare ha gravat, llavors potser fico algun clip, no sé. I ara estem a Begur, que és allò d'allà, mireu, bueno, tot és una mica merda, però allò d'allà, bueno, és una cosa molt principal de Begur. No és principal. Sí, és una cosa que es visita quan vas a Begur. Principal no. Bueno, que caracteritza molt Begur, podríem dir. Bueno, crec que el següent que gravaré haurà de ser amb el mòbil perquè tinc 3 de bateria a la GoPro, llavors, bueno, a veure què passa. la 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 la